I des d'avui, l'accés a Palma des de l'aeroport serà a través d'una via urbana. El Consell de Mallorca i l'Ajuntament han presentat la conversió de l'autopista Llevant. La nova entrada a Palma és un bulevard amb més espai per al vianant. Consta de voreres més amples, carril bici i s'hi han plantat també palmeres. S'ha reduït l'amplada dels carrils i s'ha connectat directament als barris del Llevant i d'Esportitxol. Les obres de transformació, que han tingut un cost d'1,2 milions d'euros, s'havien d'haver enllestit abans, però es retardaren per l'estat d'alarma i la crisi sanitària. No tenía sentido que la autopista prácticamente llegara hasta el centro de la ciudad. Entonces, lo que se ha hecho en este proyecto es reducir la anchura de los carriles de 3,5 metros a 3. Por tanto, ganamos medio metro más por carril para el viandante. Y yo creo que será un cambio importante d'entrar a la ciutat amb una imatge com de polígon industrial a entrar a una ciutat amb una imatge ja de carrer cuidat, amb un barri nou al costat